patates. Els Uguis, jo no he sigut. Una característica dels Uguis era que gairebé sempre s'entenien bé. Encara que de tant en tant no era així. I una d'aquestes vegades va ser quan en Gilbert els va trobar discutint. «Per què discutiu?», va preguntar. Ha començat ell. «Jo? Jo no he sigut», ha començat ell. «Però què dius? La culpa és seva. No, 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 jo no he sigut», ha sigut ell. «Què? No és culpa meva!» «Sí que és culpa teva. De debò?» Estic enfadat. Quina barra que té. Semblava que no podien posar-se d'acord en res. «Alto! Alto!» «Es pot saber per què discutiu?», va preguntar en Gilbert. Es van quedar muts. No n'estic segur. No me'n recordo. Voleu veure una mosca morta? I tant! Per què no ho has dit abans? Quan fa que ha mort. I aquesta va ser una manera d'arreglar les coses.